Bé, secretari de Comunicació del Govern de la Generalitat, conselleres del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, senyores i senyors, molt bon dia a tothom i moltes gràcies per ser avui aquí, en aquesta 29a edició del Fòrum de la Comunicació. Com veuran, els que són habituals hem canviat una mica de l'escenari perquè l'altre estàvem fent arranjaments i hem situat en aquesta sala, que també la veritat és que és força agradable. En la sessió d'avui, com deia la 29a, ens endinsarem o analitzarem un dels programes de més èxit de TV3, com és El Foraster. I ho farem de la mà del seu presentador, el Quim Masferrer, al qual li voldria agrair molt especialment que ens hagi volgut acompanyar en la sessió d'avui. El Foraster és l'adaptació d'un format danès, que es diu Comedy on the Edge, que també ha tingut molt èxit a la DRU, que és la pública danesa. Com vostès bé saben, el programa presenta un format audiovisual singular, innovador, en el qual el seu presentador, el nostre convidat d'avui, recorre a Catalunya a la recerca del paisatge humà dels pobles de menys de 1.000 habitants. Perquè jo crec que tots hi coincidirem que un país el conformen moltes coses. Òbviament, la seva cultura, la seva llengua i el seu patrimoni, també els seus paisatges, la seva gastronomia, però sobretot és un país on conforma la seva gent, els seus ciutadans. Una mica respon en el títol que tenim de la sessió d'avui. En cada programa, doncs, i ara ho comentàvem fa un moment, després de passar 48 hores a cada poble i de conèixer el màxim de persones, el Foraster es reuneix amb tots els veïns per exposar-los la seva visió personal i divertida del que ha descobert a través del monòleg. Els protagonistes són les persones més entranyables, més curioses, o més sàvies o més divertides de cada lloc. A més, es tracta un programa que compta ja amb una llarga trajectòria, 4 anys de trajectòria, i pel que em deia ara el Quim, sembla que la continuïtat l'any que ve la tenim garantida. Ha visitat 45 pobles, hem recorregut 22.800 quilòmetres i també hem fet ara uns programes especials, no sé si podríem dir uns programes especials més de caràcter temàtic i uns altres territorials, perquè tenim, si no recordo malament, hi ha TV3, hi ha la Vall d'Hebron, i ara ahir, a més també amb un gran èxit d'audiència, va tenir el que feia referència als catalans a Madrid. Hi ha un, podem dir més de previst de temàtic, que és el de Mercabarna, i un altre de territorial, si no estic mal informat, a Formentera. També ha tingut èxit en l'àmbit de la crítica, l'han distingit amb els premis Zapping del millor programa d'entreteniment i l'any passat, és a dir, en la 4a temporada, ha tingut una mitjana de 656.000 espectadors, un 22,4 del share. El 22,4 de share o la mitjana es diu ràpid, abans ho comentàvem amb el secretari, però avui és una xifra absolutament inassumible. Estem parlant de xifres de fa 10 o 15 anys, perquè el que s'ha produït és una fragmentació de l'audiència, no parlem de fragmentació, sinó s'ha atomitzat l'audiència d'una manera fortíssima, sobretot en els últims 2, 3, potser màxim 4 anys. Això com a conseqüència de la convergència tecnològica que ha provocat, això ho hem sentit o ho heu sentit moltes vegades, ha provocat l'entrada de diversos operadors nous en l'àmbit audiovisual, uns operadors prominents de l'àmbit de les telecomunicacions. En aquest cas, a casa nostra, naturalment, Movistar, que ha provocat a més una alça molt important de la televisió de pagament, que ha passat, jo crec que màxim en 3 anys, d'un 9% a casa nostra de penetració a un 27%, segons les últimes dades que tenim del CEO, per tant, un increment molt important, i després l'entrada d'operadors de caràcter més global, com pot ser Netflix, que és el pànic arreu d'Europa, perquè la seva competència és molt important. Per tant, per fer front a tot això, el que cal fer, o s'estan plantejant, no només jo crec la nostra televisió, sinó la majoria de televisions europees, especialment dels països de dimensions similars als nostres, buscar continguts que siguin propis, que siguin singulars, innovadors, atractius i capaços de captar l'atenció de grans audiències.
Això és fàcil de dir, segur que el plantejament el podem compartir tots, aconseguir-ho és realment molt difícil. I el foraster ho ha aconseguit. Una de les preguntes que li feia abans i que segur que sortirà és dir per què ha tingut aquesta gran audiència. Aquesta gran audiència, com comentaven, una audiència molt transversal, de grans, de petits, de ciutadans de grans ciutats i ciutadans de pobles més petits. Segur que les respostes són molt diverses, però jo crec que la idea de mostrar la identitat del poble, aquest sentit de pertinença que comentava el mateix Quim Masferrer abans, i l'autenticitat de la seva gent són dos elements que jo crec que expliquen una mica aquest èxit. Dos elements que, a més, són difícils de trobar en la programació d'avui, sobretot la part d'autenticitat, crec que també és difícil de trobar en la societat d'avui, amb uns referents molt més de caràcter global. Hi havia una sociòloga hongaresa, que es deia Agnes Heller, que deia que la vida quotidiana és el ferment secret de la història. Aquesta quotidianitat com la realitat més propera de les persones i sobre si realment tenen aquest punt d'autenticitat, crec que pot explicar moltes coses de l'èxit del programa. I, a més, si es fa des d'una persona que també prové d'un mitjà d'un poble petit, com és Sant Feliu de Buixalleu, que si les dades no em fallen és un poble de 780 habitants de la comarca de la Selva. Jo sé que això jo crec que porta o du a una complicitat o pot portar una complicitat superior del Quim Masferrer amb aquesta audiència de pobles petits. Sap com aproximar-se, sap com fer que les persones o la vida de les persones, la intensitat del personatge puguis treure's més i més a la llum. Com deia ell, cada poble és en el fons una petita part de Catalunya en miniatura. Una gent, uns pobles i uns jocs que el programa ens ajuda d'una banda a conèixer i, si m'ho permeten, també a estimar. Ell crec que realment està molt cofoll i crec que ho pot estar aquella gent que fa aquesta ruta al foraster i que coneix aquests pobles i aquells llocs on han anat a través d'aquest programa. Per la meva part, res més. Tornar-li a agrair que hagi volgut acompanyar-nos en aquesta sessió d'avui, felicitar-lo pel programa, desitjar-lo que aquest programa continuï moltes temporades més, molt èxit, i és ell qui té la paraula. Quim. Molt bé, moltíssimes gràcies, president. Gràcies a tots per haver vingut. Vaig allà millor, potser? Sí? Com vulguis, No, m'és igual. Estic acostumat a anar a tot arreu. Gràcies per haver-me convidat, començant per aquí, perquè he fet una ullada a les persones que han passat per aquest faristol i realment em sento molt petit, perquè aquí ha passat gent que té moltes coses a dir, alguns d'ells referents meus, gent que admiro, i de cop i volta trobar-me jo aquí em fa sentir petit i al mateix temps agraït que hàgiu confiat en mi. Després d'aquest agraïment, dic que només hi ha un petit retret i és si això s'hagués pogut fer a les 5 de la tarda. Ja sé que l'horari és aquest, però els actors anem a dormir tard i llavors aquesta cara de son ve justificada també perquè ahir vam emetre el programa de Forasters a Madrid i vam anar a dormir tard, però bé, si s'ha de fer a les 9, ho farem a les 9. Jo crec que a les 5 de la tarda tindria més lucidesa i ens sortiríem tots guanyant, però ara ja som aquí, per tant, fem-ho ara, no? Després també us volia comentar una cosa, i és... A mi em van demanar, per aquesta xerrada, per aquesta ponència, que hi posés un títol, i de seguida em va sortir el paisatge humà de Catalunya, perquè quan preparàvem el programa ho dèiem molt, dèiem aquest programa ha d'estar carregat de paisatge humà. Evidentment que comptem amb la figura d'un realitzador i hem de retratar els pobles i hem de veure les postes de sol i hem de veure el Pirineu, els cingles, i quan anem al mar hem de veure la costa i hem d'ensenyar territori, però la base d'aquest programa és el paisatge humà i és acostar-nos als pobles a través de la seva gent, a través del paisatge humà. Però ara que he vist en Quim Masferrer parlarà del paisatge humà de Catalunya, de cop i volta m'ha fet una mica de respecte,
perquè jo vaig dir, d'acord, parlarem del paisatge humà de Catalunya, però jo, pobre de mi, parlar o tenir la gosadia de parlar del paisatge humà de Catalunya, ara em fa com por, perquè aquí sóc jo per parlar del paisatge humà de Catalunya. O sigui que volia fer aquesta petita explicació perquè jo no tinc cap teoria i ni molt menys em crec que puc arribar a tenir arguments per parlar del paisatge humà de Catalunya, que és molt diferent, i que Catalunya és un país molt heterogeni, que hi ha àrees metropolitanes, que hi ha la capital, que hi ha pobles petits, i que jo el que he fet és anar a conèixer la gent dels pobles petits. Per tant, aclarir això. Jo no sé si puc parlar del paisatge humà de Catalunya, però suposo que aquesta premissa me l'enteneu. És a dir, parlaré del que jo he viscut, del que tenim molt en compte en el programa, però en cap moment em crec tenir la gosadia de parlar de com és el paisatge humà de Catalunya. Un cop dit això, també, abans us comentava que ahir es va emetre Forasters a Madrid i jo avui aquí vinc a parlar del paisatge humà dels pobles petits. I ja vinguent cap aquí, molta gent que va veure el programa per una qüestió d'actualitat, que el van veure fa tan sols 10 horetes que estava en antena, vull dir que com més aviat arribem al torn de preguntes i poder parlar d'inquietuds vostres, perquè potser us ve més de gust parlar del que vam veure ahir que no pas que jo ara aquí us vagi parlant de cosetes dels pobles petits. Per tant, intentaré ser relativament breu i que després puguem estirar una miqueta més coses que vosaltres que heu vingut aquí us puguin interessar o que trobeu curioses o que, si més no, teniu ganes de preguntar-me, perquè crec que serà més pràctic en el sentit que us pugui arribar a interessar més que no pas que jo m'extengui molt. Per tant, després, si voleu parlar dels Forasters a Madrid, que crec que hi ha debat per parlar-ne, ho podem fer. Per tant, com més aviat arribem a aquest torn de preguntes i el col·loqui, jo crec que serà millor, entre altres coses, perquè així no aniré divagant. Perquè de xerrar, jo no sóc capaç de xerrar molt i per tant, crec que seria trobar la practicitat. El president comentava una cosa. Ell comentava que quin és l'èxit del foraster? I aquesta pregunta a mi se'm fa molt gran, perquè l'èxit del foraster, per què té aquestes audiències? Tampoc no sé si sóc la persona indicada per parlar-ne, no ho sé, i jo, abans de començar, el president ho ha comentat una miqueta, jo li comentava que el que passa en el foraster és de veritat. És a dir, és un programa de televisió que arribes a un poble, que parles amb gent de veritat, que t'expliquen històries de veritat, històries que et poden arribar a fer riure o et poden arribar a tocar una part més emocional, però el que passa allà és tot de veritat. El dia del monòleg és de veritat. La gent que hi ha allà són de veritat, són els habitants d'aquell poble. L'espectador pot corroborar aquesta veritat, perquè si l'endemà de veure el programa agafa el cotxe i se'n va fins a Sant Llorenç de Morunys, es trobarà les persones amb qui jo he parlat, veurà el lloc on hem fet el monòleg, respirarà el mateix que vam respirar l'equip del foraster i veuran els mateixos plans que va fer el realitzador del programa. I jo crec que aquesta, permeteu-me, no sé, que faci volar una miqueta referent a l'èxit que comentava el president, pot ser un dels secrets de l'èxit del foraster. Aquesta veritat, aquesta autenticitat. I també una certa complicitat que té l'espectador quan veu el programa amb la gent que surt en el programa. Jo crec que l'espectador, en certa manera, fa una mica de voyeur. Des de casa, tu veus aquell poble, veus com jo parlo amb la seva gent, el dia del monòleg veus com la gent s'ho passa bé, com la gent riu, com la gent s'emociona, i aquest voyeurisme que té l'espectador, que constata aquesta veritat, per mi crec que és un dels possibles èxits que fa que l'audiència tingui ganes de veure el foraster. I una altra cosa és el constatar que estem plens de bona gent. Sou molt bona gent, és una frase que a mi em va sortir en el programa pilot. I el programa pilot el vam fer a Espolla i el dia del monòleg jo li deia a en Xavier Morral, el director, com li agraïm a la gent tot el que ens han donat.
perquè el programa sense ells no es pot fer. La seva generositat. Hem de trobar alguna manera que vagi més enllà d'un moltes gràcies, quan s'acaba el monòleg, per agrair tot el que ells, tot el que ens han donat, però no només que després jo utilitzo per fer-ne humor en el monòleg, amb la seva complicitat, o per sorprendre'ns, o per emocionar-nos. I no sabíem com fer-ho. No sabíem com fer-ho. Doncs Quim els dius bona nit, merci per tot, ja ens veurem, no ho sé. I el dia d'aquest primer pilot em va sortir això. O sigui, sou molt bona gent. I vaig mirant en Xavier, el director, i em diu, la tenim. La tenim perquè és veritat. La tenim perquè la generositat de la gent és extraordinària. Algú que es posa davant d'una càmera, i és capaç d'explicar-te coses seves, això és d'una generositat exquisita. Algú que sap que després aquell material sortirà per televisió i que al mateix temps aquest material el compartirà amb tota la gent del poble. Això ens passava al començament. Quan el programa no s'emetia, el pobre productor del programa anava de bòlit, perquè després de parlar amb una persona, totes les persones amb qui parlem, com molt bé sabeu, han de signar els drets d'autor, han de donar el seu consentiment que allò es pugui emetre. I el productor anava de bòlit, perquè jo acabava de parlar amb en Josep o acabava de parlar amb la Maria i anava darrere i li deia no, és que això serà un programa de televisió en el qual les preguntes que en Quim li ha fet, després ell farà un monòleg i era com molt complicat. També ens feia patir, perquè dèiem, un cop s'emeti el programa, a veure si perdrem aquesta veritat, a veure si perdrem l'autenticitat. I en canvi no ha estat així. Al contrari, la gent coneix el programa i quan la pick-up taronja arriba a un poble sap què és el que farà el foraster. I això, a part de facilitar la feina al productor, que no ha d'anar donant explicacions i que en Jaume ho agraeix moltíssim, també el que fa és que hi ha una mena de primera criba de gent que legítimament no vol sortir per la tele i ja no està predisposada que passi, un tant per cent molt petit, però llavors hi ha una part de gent que sap què en farem d'allò. I, per tant, sap què en farem d'allò vol dir que és molt generosa perquè després saben que nosaltres utilitzarem tot el que ells ens han explicat. Aquesta generositat és clau, és el que a mi personalment m'emociona, el fet de saber que poden arribar a compartir allò, fins al punt que hi ha dies que els veïns del poble se n'assabenten alguna cosa d'algun dels veïns que no sabien a través del monòleg. I això és sensacional. És a dir, vol dir que et fa pensar que a vegades parlem poc, també, no? És a dir, que passi això, però ens hem trobat en molts casos que nosaltres, abans de fer el monòleg, es projecta tot el que hem enregistrat a la gent del poble i hi ha moments d'exclamació, de dir, que veus cares que giren. Tu fas això? Jo no ho sabia. I això és una cosa que és extraordinària, perquè, en certa manera, el que fa és corroborar aquesta generositat i que és l'ànima del foraster. El dia que la gent dels pobles deixi de ser generosa, s'haurà acabat el programa. S'haurà acabat absolutament tot. I aquí hi ha una altra cosa que jo crec que és molt interessant de destacar, que és l'orgull de ser d'un determinat lloc. El sentiment de nosaltres. El dia del monòleg hi ha l'orgull de ser de Sant Llorenç de Morunys, l'orgull de ser d'Espolla, l'orgull de ser de Port de la Selva. I tu ho notes. Durant el programa, de manera individual, t'han anat explicant coses seves, personals, les seves veritats. Però en aquell moment de comunió, en el que no hi falta absolutament ningú, i això us ho puc assegurar perquè a més de les coses que més m'emociona, veure que hi ha absolutament tot el poble allà en el teatre, a la plaça, al pavelló, hi ha pobles que no hi ha ni espais i ens els hem d'inventar per poder fer el monòleg. Allà
més enllà dels protagonistes dels que ens han parlat, hi ha una pinya, hi ha una comunitat, hi ha un volem quedar bé, ens veurà tot Catalunya. I hi ha moments en els que ens ha passat a diferents programes que els espectadors, els protagonistes, comencen a cridar el nom del poble. És a dir, recordo Osó, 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 és a dir, el sentiment de nosaltres, aquesta cosa que el podem tenir com a país, sentiment de nosaltres, el podem tenir com a comunitat i també com a poble. I això en els pobles petits, que jo sempre dic que en els pobles petits hi passen coses molt grosses, es nota molt més. Josep Pla deia, a partir del localisme aconseguim arribar a fets universals. I és veritat. Un poble petit, de menys de 1.000 habitants, no deixa de ser el món en petit. El que passa en aquell poble, som éssers humans, els que viuen allà, en el fons tenen les mateixes inquietuds que el que passa en un poble de Tailàndia o en el que passa en un poble de Sud-amèrica, exactament igual. Per tant, quan tu arribes a un poble petit, arribes a una... És com si arribessis a un món petit. El president comentava una petita Catalunya en miniatura. I realment és així. I el fet de ser petit fa que les coses siguin molt grosses. I això també li dona una dimensió molt gran, que en el programa intentem copsar. A un poble petit, si hi ha un casament, és un dia molt especial. Un poble de 600... Al meu poble, potser al llarg de l'any hi ha 2 o 3 casaments. El dia que hi ha aquell casament és un dia molt gros, és un dia important, perquè només n'hi ha 3 a l'any. Al poble petit passen coses molt grosses. Si hi ha un enterrament, és un dia en el que allà passa una cosa molt grossa. Pot haver-hi 4 o 5 defuncions a l'any. L'amistat és molt gran en els pobles petits, perquè són petites comunitats i s'ajuden els uns als altres. Per tant, l'amistat també la veus molt grossa, malgrat ser un poble petit. L'odi és molt gran, l'enveja és molt gran, tot és molt gros. I aquest que tot sigui molt gros en un poble petit, que tu només en 48 hores puguis barrejar-te amb la seva gent, parlar amb ells, que t'expliquin, que tots es coneixen entre ells, en certa manera li dona aquesta dimensió que l'espectador, crec jo, buscant la resposta a la pregunta de l'èxit, crec que es copsa i que es veu. Per tant, des de la meva modèstia, perquè no ho sé, per mi l'èxit del Foraster és això, és la generositat de la gent, és l'autenticitat, que t'expliquen la seva veritat i que pots copsar l'orgull de ser d'aquell lloc, que les coses són molt grosses, i poder gaudir d'aquest voyeurisme que tens com a espectador de veure què és el que passa per aquesta finestra que és la televisió en aquell poble quan hi arriba i quan aterra el foraster. Per mi és això. Després aquí hi ha altres variables que a mi personalment se m'escapen i que jo seria incapaç de desgranar de per què té èxit el programa aquest. Us puc dir que el fet aquest que sigui que el que passa en el foraster és de veritat, no hi ha ficció, hi ha la ficció del monòleg, que jo ho faig gros i que a mi em donen un fil i jo estiro tota la troca. Sí, absolutament d'acord, però la base de tot el que jo explico forma part del que explica la gent, de la seva pròpia veritat. A mi el que m'agrada molt és la possibilitat que té l'espectador després de poder constatar tot el que ha vist en el programa. I això en l'equip del Foraster, acabo de veure entrar en Raimon Masllorens, productor executiu de Brutal Media, és el que ens fa més contents. Saber que el cap de setmana següent, després de l'emissió, hi ha gent que fa la ruta del Foraster. I hi ha gent que agafa el cotxe i se'n va al Poble Nou del Delta perquè vol fer el que ha fet el Foraster i vol parlar amb la gent amb qui ha parlat el Foraster.
i vol veure en Vicenç dels Catxels, i se'n vol anar a veure la senyora Pepita, i vol gaudir del que ha vist en el programa de televisió. I això, a nosaltres, per què ens fa molt contents? Perquè, primer de tot, l'agraïment a la gent, al paisatge humà, és etern. Sense ells no tindríem el programa. Sense aquesta generositat que ells ens han donat, no hi hauria Foraster. Com pots retornar-los aquest tresor que ells et donen? L'única manera de poder-ho fer, almenys jo tinc aquesta sensació, és que saps que després, al cap de setmana o durant mesos, hi ha gent que va en aquell poble i que els restaurants estan plens i que la gent va a la carnisseria i compra botifarres i que els protagonistes del programa la gent els va a trobar i n'hi ha que tenen ganes de tirar-se fotos i n'hi ha que tenen ganes de que la conversa que hem presentat en el programa poder l'estirar una mica més perquè els hi agrada. I em consta que la gent dels pobles, els protagonistes, els hi agrada molt aquest reconeixement per part dels espectadors. Llavors, aquí és quan dius, ostres, potser els estem tornant una mica tot el que ens han donat. Segurament no fem les paus, perquè el que ens han donat ells és molt gran, però sí que hi ha com una mena de retorn, hi ha una mena de donar les gràcies d'una manera no verbal, que és sabent que la gent té ganes de descobrir el territori, té ganes de fer el que ha fet el Foraster. I també, en certa manera, abans us parlava de l'orgull de ser d'un lloc, i crec que l'espectador també el té una miqueta. L'orgull de país. Te n'adones, jo he anat a pobles que desconeixia que existissin. He visitat moltes vegades els companys de producció, Quim, ens en anem a Bràfim. No sé on és Bràfim, és a dir, ho hem de mirar-ho perquè no sé on és. I l'espectador també té això, és a dir, de cop i volta vius... A veure, el nostre país petit té una diversitat tan extraordinària. Segurament és dels països que pots banyar-te al matí a la platja a la Costa Brava i en 2 hores de cotxe pots tocar neu al Pirineu. Pots gaudir de la tramuntana i en 3 hores et plantes a la llum del Delta de l'Ebre. Aquesta diversitat del territori, no només geogràficament i paisatgísticament, sinó també dialectalment. Per això en les nostres temporades intentem poder ensenyar aquesta diversitat. I després d'un poble nou del Delta emetem un Ventalló, que és de l'Empordà, i després d'un Ventalló ens anem al Pirineu, perquè esquitxem el territori i que l'espectador també pugui gaudir d'això. No només paisatgísticament, dialectalment, és enriquidor. Poder fer un programa a les Terres de l'Ebre, que jo, com a gironí, fins i tot hi ha moments que em costa entendre el meu interlocutor, perquè sí, que a ell li deu passar exactament el mateix amb mi, perquè també parlar gironí, vull dir que també costa, però és que de cop i volta te n'adones que els catalans som diferents perquè el clima fa que siguem diferents. I la gent del Delta de l'Ebre és una gent oberta, que pots entrar a casa seva perquè hi fa molta bonança i tot està obert, hi ha gent de carrer, hi ha gent de comunitat, de gaudir entre ells, i te'n vas al Pirineu i allà hi fa fred, i abans no t'obren la porta de casa seva, doncs és un altre caràcter. O sigui, els de terra endins són molt diferents dels que som de costa, dels que són de costa. Els del sud són molt diferents dels del nord, dels del Pirineu, i això també ho volíem ensenyar en el programa. Per tant, paisatge humà, que per això ens agrada a tot l'equip del Foraster parlar, hem d'anar a buscar el paisatge humà, perquè, en certa manera, a través de la gent pots viure els llocs de manera diferent. Jo sempre dic, pots anar a un poble i hi ha un museu que pot ser molt interessant, un museu etnològic, sí, però a vegades pot arribar a ser molt més interessant si la persona que hi ha darrere del mostrador d'aquell museu te'l pot arribar a fer més interessant. Tu pots visitar una església romànica a Taüll i el romànic ja de per si sol ens deixa tots bocabadats, totalment d'acord. Però si qui t'obre la porta de l'església
t'explica coses seves i posa passió, Taüll agafa una dimensió extraordinària. Per tant, sempre a través de la gent, a través de la seva gent. I és a través de la gent, a través d'aquest paisatge humà, que crec que podem viure les coses, o que podem viure els pobles, o que podem viure els llocs, amb un plus, amb un petit afegitó. Com m'acosto a la gent? Mira, aquí he fet cas del meu pare. És a dir, el meu pare és pagès, Ara direu, aquest, com s'acosta a la gent, haurà parlat amb algú de dramàtics, o haurà anat a l'Institut del Teatre. No. Aquí el meu pare un dia em va dir: tu quan vagis als llocs, Quim, hi has d'anar-hi a aprendre. Mai a ensenyar, Tu a aprendre. Si vas als llocs a aprendre, la gent t'ensenyarà. Si vas als llocs a ensenyar, et fotran fora puntades de peu. És a dir, jo, Quim, si estic a l'hort i algú em ve a dir com haig de plantar les tomaqueres, ja pot fotre al camp, Perquè planto les tomaqueres com els plantava el meu pare i com els plantava el meu avi. Que ningú em vingui a dir com jo haig de plantar les tomaqueres. Ara, si ve algú aquí al meu hort i em diu: Quim, com planteu les tomaqueres? Xerrarem 3 hores. I dic: ostres, i és veritat. És a dir, anar amb intenció d'aprendre i la gent t'ensenyarà coses. Si vas a escoltar, la gent xerrarà. Jo un dels problemes que tenia, i veig en Raimon allà, al començament xerrava molt, perquè tenia com una mena de necessitat, quan arribaves als llocs, de fer preguntes, i vinga, i gairebé no deixava contestar. Gairebé no deixava contestar perquè tenies com la necessitat que allò que t'expliquen servirà per un programa de televisió i, per tant, si fas preguntes et respondran. I va haver un moment que no xerris tant. Si escoltes, la gent parla. Si tu xerres, no deixes parlar. Per tant, la manera de... El president abans comentava, en Quim és d'un poble petit, suposo que m'ha ajudat, això, un poble de 700 habitants, vol dir que sé com s'organitzen els pobles, vol dir que això que us comentava del localisme i el fet universal, sé com funcionen, arribo a un poble i parlo amb en Manel i dic: en Manel, aquest és en Pere del meu poble, perquè són models que es repeteixen, i això segurament m'ha ajudat. Però el que m'ha ajudat més és, per un costat, el consell del meu pare d'anar als llocs a aprendre i, per altre, el consell dels companys de televisió de l'equip del programa, de dir: Quim, no xerris tant i escolta més. I això és el que intento fer. Una altra cosa és la d'intentar al màxim oblidar-te'n que estàs fent un programa de tele. Això és molt difícil de fer. És complicat. Perquè, de fet, nosaltres anem un equip de rodatge molt petit, intentem ser el mínim invasius possibles, anem sense guió preestablert, no avisem mai a ningú de: mira, avui a la tarda et vindrem a entrevistar, entrarem a la carnisseria avui a les 3. Doncs no ho fem, perquè sabem que si diem això, doncs a les 3 haurà anat a la perruqueria al matí i a més tindrem tota la família darrere el mostrador, no? I llavors no perdre la veritat, que això és el que comentava abans, intentant buscar les claus de l'èxit, doncs no perdre aquesta veritat, i és la de sorprendre, la de a vegades que pot semblar que són errors televisius, enganxar algú a mig fer que està fent alguna cosa i girat d'esquenes, ens pot arribar a interessar molt, perquè és la veritat, és el que està passant en aquell moment, no? I segurament, jo no ho sé això, però segurament aquestes petites pinzellades que us he intentat explicar per mi respondrien a la pregunta lapidària que m'ha llançat el president amb la seva presentació de quin és l'èxit del foraster. Podria anar una miqueta per aquí. Hi ha gent que entén de tele molt més que jo i segurament podrien explicar l'audiència que va fer. O perquè ahir, que avui estem molt contents, doncs fa mitja horeta m'acaben de dir que ahir els forasters a Madrid va fer un 23,1%. I que vol dir 677.000 espectadors.
Abans també ha sortit una mica en la presentació. El que vam veure ahir, el que vam veure a la Vall d'Hebron i el que vam veure també al programa de TV3, amb l'agenda dins de TV3, s'escapa una mica de l'essència d'anar als pobles petits, s'escapa una mica d'aquesta manera tan especial que tenen de configurar-se els pobles petits i d'aquesta cosa que passen coses molt grosses, però en el fons segueix mantinguent l'orgull de pertànyer a una comunitat. En el cas de TV3, claríssim, són treballadors de TV3. En el cas de la Vall d'Hebron, encara més. TV3 són gent que tenen una relació laboral, que treballen allà, amb els presentadors de la casa. A la Vall d'Hebron és una sensació de comunitat que és molt passa volant, però en canvi, durant els dies que estem ingressats, tots els que hem estat en processos que ens han hagut d'ingressar, pel que sigui, operacions o el que sigui, tens com la sensació de pertànyer a una comunitat, igual que els pobles. El programa de la Vall d'Hebron segurament és el que la veritat era més evident de tots. Jo crec que tots els pobles la veritat és evident, però allà la veritat era una mena d'ombra que ens perseguia a nosaltres i a la gent que entrevistàvem. És Nadal, era Nadal, rodàvem per Nadal el dia 24 i el dia 25, i era gent que no podia passar el Nadal a casa seva. Si no hi ha una data més casolana, segurament la data més casolana de tot és Nadal i no ho podien fer-ho. I eren allà, i estaven en un procés de malaltia, de recuperació. Per tant, aquella veritat és d'una dimensió insuperable. És a dir, quan jo parlava amb el senyor que li havien trasplantat els pulmons, aquell senyor li havien trasplantat els pulmons de veritat feia un mes i estava en procés de recuperació. I allà també hi ha el sentiment de comunitat, que això, en aquests especials, tampoc no hem volgut... És que crec que el Foraster no funcionaria sense això. El Foraster, hem anat a Madrid i també hi és. La comunitat de catalans a Madrid, hi ha un sentiment de nosaltres, encara que no es coneguin entre ells. Perquè, a diferència dels pobles petits, el programa que vau poder veure ahir, qui el va veure en el Teatro Calderón, els catalans no es coneixien entre ells. A Madrid deu haver-hi més de 20.000 catalans que viuen allà o que passen temporades allà. I quan tu parlaves de l'Albert, la resta de gent no sabia qui era l'Albert. L'havia conegut perquè abans els hi passem el reportatge. Malgrat no coneixes, hi ha el sentiment de nosaltres. Hi ha el sentiment de pertànyer a una comunitat. I ara hem estat a Formentera, és a dir, dins d'aquests especials ens n'hem anat a Formentera i ja veig les cares de dir, punyeteros, Formentera, hem anat a treballar a Formentera, sí, perquè això tothom, hem anat a Formentera, carai, no, hem anat a treballar a Formentera, i hi ha el sentiment d'illa, la comunitat d'illencs que viuen allà. Ara el programa està a postproducció i crec que s'emetrà aquest juliol, no sé exactament el dia. Però sempre hi ha aquesta regla, aquesta mena de norma en la que el foraster es mou buscant la veritat, buscant l'autenticitat, i sempre qui el rep són comunitats, o bé de pobles o bé en els casos dels especials. Jo no sé si he respost a aquesta pregunta, president, si aquest és l'èxit del foraster. Jo no ho sé. Diuen que el presentador no ho fa malament, també. Igual aquí podríem trobar-hi alguna cosa, no ho sé. Però quan us parlo de veritat, perquè esclar, parles de veritat i és una paraula molt lapidària. La veritat, sabeu quina és? La veritat és... Jo necessito saber què fa la Maria Josepa de Bràfim. Necessito saber què fa en Jordi l'Èric de Benifallet, la Cinteta i en Miquelet. Necessito anar a Espolla, tornar a Espolla i parlar amb la Gutzil perquè em va explicar coses seves i a veure què fa. I aquesta és la veritat. La veritat és que et fan saber que hi ha hagut algú que ens ha deixat, que havia sortit en el programa,
D'acord, és un programa de televisió, evidentment. És un programa de televisió i estem fent entreteniment i en el fons el que vols és que l'endemà al matí, quan en Raimon t'envia l'audiència, doncs veure que té un bon número. Totalment d'acord. Però el que passa dins se'n va molt més enllà. El que passa dins, el que vivim l'equip del Foraster, va més enllà d'un programa de televisió. Quan tu acabes el monòleg i una gent que t'ho han donat tot, una generositat extraordinària, gràcies a ells podem fer el programa, i tu estàs a punt d'agafar la pick-up per marxar i et truquen al vidre i et diuen «T'hem tractat bé? Hòstia, has estat bé? Us ha faltat alguna cosa?» Sents un per darrere, quedarem bé per la tele? Això és... Això, a mi personalment, és com si tinguessis l'oportunitat de treballar i viure, ajuntar les dues coses i viure emocions i viure... Una cosa que per mi, ara mateix, no se m'acudeix res més extraordinari, que és el fet de compartir. És a dir, compartir... Conèixer gent, segurament no se m'acudeix res més sensacional que conèixer gent, però sobretot tenir ganes de compartir. I avui en dia que hi ha l'ombra aquesta tecnològica, hi ha l'ombra de que tot ho veiem, la televisió va baixant d'audiència, sembla el Netflix, que jo personalment no sé ni què és, n'he sentit a parlar, i que la meva neboda de 20 anys està enganxada a un youtuber que diu, però qui és aquest tio, que no sé qui és, i que sembla que tot és la relació individual cap a una màquina i cap a un món que no podem tocar. Per mi, de cop i volta, tenir aquesta cosa tan bàsica de compartir històries, de que la gent t'expliqui coses. Hi ha allò que diuen, si el que va inventar la roda no ho hagués compartit, s'ho hagués quedat per ell, doncs no sé on seríem ara. Aquesta cosa de... Avui, aquí estem compartint. Hi ha un nano que és actor i ha vingut aquí i està postulant coses, no? Però estem compartint. I el Foraster el que pretén és això. És a dir, pretén, lligant-ho amb el que us deia al començament de tot, que fins i tot hi ha algú que davant d'una càmera és capaç de compartir una cosa que no sabia el seu veí. Jo crec, abans al començament també us parlava de la diferència que hi havia abans que s'emetés el programa i després quan la gent ja sabia el codi. Jo crec que fins i tot la por que teníem nosaltres de que no fos el mateix rodar quan la gent ja ho sap, crec que fins i tot he llegit amb algú, i sobretot amb gent gran, tinc l'oportunitat de dir-hi la meva. Ara hi ha aquí aquesta càmera i això que tenia el pap, ara ho diré. Dóna com una mena de transcendència a les històries i això s'ha notat. Això s'ha notat en la manera en la que la càmera no arriba a espantar, sinó que en alguns casos hi ha la consciència que allò s'està gravant, hi ha la consciència que allò que és personal es compartirà, una altra vegada per compartir amb moltíssima gent. I això és un fenomen que és realment molt curiós, perquè realment ens feia por a nosaltres. Ens feia por de dir, ostres, quan se sàpiga com funciona el programa i s'emeti, doncs potser perdrà una miqueta... I no, ha estat exactament just el contrari. Sobretot això, compartir. Compartir històries que al moment que les comparteixes es fan grans i això en el Foraster és absolutament bàsic, el poder compartir això. Jo no sé si he respost, president, a aquesta pregunta tan senzilla de quin és l'èxit del Foraster, no ho sé. El que sí que m'agradaria fer ara, perquè jo us ho he comentat abans, que hi ha hagut gent, quan venia cap aquí, que em preguntava pel Forasters a Madrid. Potser la immediatesa i l'actualitat que es va emetre ahir
Potser, si voleu, podem entrar amb el torn de preguntes o de... Sí? Sí, i tant. I perquè jo me'n vaig a parlar del paisatge humà, que és el que havíem pactat, però resulta que tenim aquesta xerrada just l'endemà que es va emetre el Forasters a Madrid i sembla que l'actualitat pot ser fins i tot més interessant. Per tant, no sé si hi ha algú que tingui alguna... Víctor, què tal? Bé, jo vull agrair molt especialment al Consell de l'Audiovisual de Catalunya que ens hagi facilitat aquesta oportunitat, perquè la gent que ens agrada i estem interessats i vivim en el món de la comunicació en més o menys diferents sectors, crec que és important que coneguem persones que amb el seu treball, el treball del Quim Masferrer, fan que la comunicació sigui molt efectiva i molt... Ell jo crec que ha explicat bastant bé les claus que fan que aquest programa tingui aquest grandíssim èxit, però jo crec que hi ha una clau que no l'ha dit i que a mi m'agradaria dir-la, perquè és molt important també que la tinguem en compte, i com que jo el Quim fa molts anys que el conec i crec que el vaig conèixer en el moment que va començar a dintre del seu cap a néixer aquesta capacitat de comunicar-se d'aquesta manera, amb aquest estil i amb aquesta eficàcia, crec que la puc aportar. En Quim va començar a fer teatre, ho ha dit, és actor, amb un grup de poble, Sant Feliu, de Buixalleu, i durant... Gags a sac. Gags a sac, exactament. Un nom dolentíssim, però eren molt joves. Complicat, era 708. Sí, 708, correcte, sí. Era un muntatge teatral. O sigui, jo vaig conèixer el Quim a la presó, perquè era un muntatge teatral que estaven tancats a dintre una cel·la i... Correcte, sí. I llavors amb la imaginació, diguem-ne, creaven tot un món espectacular. A partir d'aquest moment que ell arrenca fent teatre al poble, amb els amics, hi ha un treball, i aquesta és la clau que jo voldria portar aquí, d'un rigor extraordinari per arribar precisament a crear un llenguatge que jo, des del primer dia que vaig veure el Foraster, vaig pensar, mira, aquest és el Quim que jo sé que ha estat treballant aquest tema com a professional, diguem-ne, per poder arribar a establir aquest nivell de comunicació amb aquest altíssim resultat de verisme, diguéssim. És a dir, si tu et presentessis, com has dit abans, com a estudiant de l'Institut del Teatre o com a professional del teatre o de la tele, és igual. La gent no tindrien aquesta actitud. I en realitat el que ha aconseguit el Quim, crec jo, amb la feina, i això és el que reivindico, és a dir, un treball rigorós, seriós, perquè jo el vaig poder seguir, vaig tenir aquesta sort, diguéssim, no? Amb aquells 3 muntatges que vau fer després ja amb el Feixedes i el... Sí. Com es deia aquell, el mòbil? No, la trilogia aquella que vau fer. Sí, el Teatre Antropològic d'Humor Corrosiu. Sí, que aquí també té tela inventar-se aquesta frase, però bé, també érem joves. Sí. Amb aquell treball... El Foraster és més fàcil. Sí, però clar, s'hi arriba al final, en el Foraster. Vull dir que és fàcil, però és molt difícil. Això és el que vull dir. És a dir, que jo reivindico del Quim Masferrer el compromís, el rigor en el treball de creació d'un llenguatge que jo crec que és el que t'ha possibilitat, o el que ens ha possibilitat a tots de poder fer aquest nexe amb gent que viu en una realitat sociològica molt particular, molt interessant, i que gràcies a aquest treball hi pots arribar i pots compartir-ho i fer-ho gran, com dius tu. Gràcies, Quim, per la feinada que has fet i celebro moltíssim l'èxit. Jo també el vaig veure ahir al programa amb aquest poble gran, ho deia aquell, diu, no, és que és el pueblo más grande d'Espanya, no és la capital, és el pueblo más grande. Però en definitiva estàs lligant això, aquesta ànima, diguem-ne, de poble que tenim tots a dintre i que ens agrada precisament reconèixer-la i compartir-la, etc. Crec que com a comunicador és molt bo que hagis vingut a parlar-nos a nosaltres, que estem en el món de la comunicació. Crec que el llenguatge televisiu i tot el llenguatge que ens arriba a través d'aquest món digital necessita precisament d'aquesta qualitat i d'aquest rigor en el treball comunicatiu. I per tant, gràcies per haver vingut i dedicar-nos aquest temps a tots nosaltres. Ostres, no... Merci.
Sí, és veritat, Víctor, tu al començament ens havies arribat fins i tot a passar algun bolo, no? No sé si el vam cobrar, però bueno. No, ara, mentre comentaves això, hi ha una altra cosa, i és la de... Ens interessen el que pensa algú que no coneixem. Hi ha com, a vegades, per defecte, evidentment, mira, aquí m'heu portat a mi perquè sóc el presentador del programa, no? I bé, és qui més conegut i per tant ens interessa el que fa, però de cop i volta algú que no coneixem de res ens pot arribar a interessar molt el que ens explica aquella persona que acabem de conèixer just en aquell moment. Perquè el tòpic, tothom té una entrevista. Jo crec que és veritat, Jo crec que tothom té una entrevista. Tothom. Si hi ha un bon entrevistador que el sap entrevistar. Hi ha gent, jo moltes vegades ja fas entrevistes pel carrer i no te n'en surts, o no has estat prou hàbil com per poder-li treure allò que aquella persona porta dins o que pot arribar a explicar. Però a mi hi ha una cosa que sembla que a vegades hi ha persones que em diuen la gent gran, com si haguéssim descobert la gent gran. Saps, de cop i volta hem descobert el que amaga la gent gran. La gent gran, que és l'experiència, la riquesa, el fet d'estar de tornada de tot, l'edat, que et poden arribar a dir unes perles i uns consells que no hi hauria ningú amb més potestat per poder-te'ls dir que algú que ha viscut tot el que ha viscut aquella persona, no? I això barrejant-ho amb l'escoltar, en el foraster, de cop i volta, amb la gent gran, perquè en els pobles hi vas un dimarts i majoritàriament el que et trobes és gent gran, perquè el jovent treballen al poble del costat, i és només posar-los el micro, no és res més, És anar allà i deixar que flueixi i que ells t'expliquin i de cop i volta te n'adones que la riquesa del que ha viscut aquella persona, si et pot regalar alguna coseta, té una dimensió extraordinària, no? I aquí una vegada més, ja que en Víctor em parlava que hem parlat de l'Institut del Teatre i no sé què, jo apel·lo de nou al consell del meu pare. Aprèn. Ves sempre amb ganes d'aprendre. I amb la gent gran, si vas amb ganes d'aprendre i ganes d'escoltar, ens regalen moments que jo crec que hem pogut compartir, una altra vegada compartir amb els espectadors, i d'una persona que no coneixíem absolutament de res. I en canvi ens interessa. I això ho trobo fascinant. Salvador. Bé, bon dia. Jo no acostumo a parlar en aquests fòrums perquè com que de vegades ja tinc ocasió de comentar coses amb els convidats abans d'entrar, doncs cedeixo l'espai de paraula a la gent del públic que ve. Però és que avui, diguem-ne, m'estic fent dues preguntes a sobre gairebé i per tant no m'estic de formular altres. Abans dir-te, però, que després d'un començament, diguem-ne, una mica desmenjat, vés a saber què he d'explicar, jo aquí i tal, crec que ens has fet un autèntic tractat de teoria de la comunicació, de pràctica de la teoria de la comunicació, molt estimable i per tant gràcies. Les qüestions. Primera, jo recordo que en els primers anys de TV3 una de les coses que no se'ns perdonava era qualsevol petita, diguem-ne, velleïtat o relliscada pel que fa a menysteniment del món rural. Simplifico el dir el món rural, com a contraposat a visió urbanita de les coses, etc. I aleshores, bé, em pregunto si, a part d'aquesta bona acceptació, d'aquesta bona rebuda i tal, us heu trobat també amb gent, diguem-ne, repetània per aquest concepte, de dir, veniu aquí i el que veniu, d'alguna manera, és enfotre-us del que passa als pobles, per dir-ho de pressa. Us heu trobat aquest tipus de gent? Aquesta és una qüestió. I l'altra és una pregunta similar, però pel que fa a la qüestió generacional. No és cap secret que la televisió té cada vegada, la televisió en general, i TV3 en particular, té cada vegada més dificultats per penetrar en els sectors joves, a l'audiència juvenil. Perceps en els pobles, en els llocs que trepitges, una actitud diferent entre la gent, diguem-ne, d'una certa
edat o la gent jove? És a dir, la gent jove passa més de vosaltres o un cop és en el teatre del poble i tal, està igual d'entregada que el que pugui estar la gent de 60 anys? Si et sembla bé, comencem per la segona, perquè la primera ja no la recordo. Món rural i urbanita. Sí. La veritat és que és molt transversal, sobretot quan vas en els pobles. Abans comentava que hi ha una franja d'edat que nosaltres acostumem a anar-hi entre setmana, que ens costa més de trobar per una qüestió laboral i perquè no hi són, però que també, evidentment, també els anem trobant. Però, en canvi, el dia del monòleg hi ha tot el poble allà. I jo gairebé diria que una de les sorpreses, però que tampoc jo personalment, segur que l'equip de Brutal Media hi havia rumiat molt abans de tirar endavant aquest projecte, però que jo no hi havia pensat, és a qui agradaria aquest programa. A qui agradaria? Jo la veritat és que aquest fet tan transversal m'ha fins i tot com sorprès, de nens de 12 anys que estan apassionats del foraster, fins i tot nens més petits i gent gran i de cop i volta la franja adulta. I a mi hi ha una cosa que a mi em fa molt feliç, que hi ha hagut molta gent que ens ha fet saber que feia molt de temps que no reunia tota la família per veure la tele. Que quan hi ha un producte que és per joves, doncs els joves fills miren la tele, i quan hi ha un producte més són els pares. Però aquesta cosa i fins i tot ens han fet arribar fotografies. Fotografies en què veus l'àvia, els pares, els nens asseguts a davant, una pila de crispetes i el germà gran, i que tots miren el foraster, i que tots estan esperant el foraster. Aquesta transversalitat que jo personalment no hi havia ni pensat, crec que també, recollint amb el tema de l'èxit i de l'audiència, comentava el president, també segurament hi fa el fet que agradi a diferents perfils d'edats. Jo em pregunto per què els nens. I dius, la pick-up taronja, que és molt cridanera, veure que la gent riu. I va haver-hi un dia que, si no n'he vero ben trobat, em van dir una cosa que m'agrada molt, que és el foraster agrada molt als nens perquè tractes molt bé els avis. I els nens als avis els estimen molt. Jo dic, m'agrades, si no n'he vero, ben trobat, però m'agrada aquesta cosa. I el dia del monòleg, la veritat és que tens una representació gairebé diria demogràfica de totes les edats de la gent del poble allà. Segurament la gent més adulta és la més gamberra, la que els agrada molt més el foraster d'humor, el que els agrada molt més quan es parreca i quan algú diu una cosa i tu reculls i ho fas gran i que puguem riure junts. I segurament hi ha un perfil de gent d'un altre, potser més gran, que quan hi ha l'emotivitat o quan hi ha el reconeixement, doncs s'ho fan més seu, no? I ja que he dit això d'esparracar i d'estirar-ho, ho relacionaré amb la primera pregunta que m'has fet. Si algú ens ha fet veure que anem als pobles a fotre'ns-en. Si això hi ha sigut, i a més estem parlant d'insignificant, però sí que és cert que algú ha dit això, és curiós que sempre ve de ciutat. És curiós que sempre ve d'un món urbanita, aquesta reflexió. D'un món urbanita que, com la sensació de hem de protegir els pobles. Has fet servir també això en uns inicis de TV3, d'aquest proteccionisme rural, no? I a mi personalment em sap greu, perquè primer els pobles no són una reserva. Els pobles és vida, els pobles existeixen des de fa, alguns d'ells, més de 1000 anys, no? I sempre m'agrada dir, la gent de poble, que jo soc de poble, de veritat, que ningú ens protegeixi. No cal. Vull dir, ens protegim sols. És a dir, no fotem. Vull dir, escolta'm, no m'agrada aquesta cosa que sempre és un punt de vista que el puc arribar a entendre, per una qüestió de l'entorn en el que vius i que els pobles a vegades sembla que puguin arribar a ser el lloc on van a passar els caps de setmana els de ciutat, no? I també és així. Però quan marxen, allà hi viu gent.
I aquella gent, doncs, abans he parlat de casaments, he parlat d'enterraments, i he parlat allà, i he parlat del meu pare que va treballar i que és pagès, i això ja ha sigut molt poc, vull dir, jo crec que faig aquest comentari perquè gairebé és insignificant, però sí que si hi ha sigut aquesta sensació de que jo me'n podria fotre, Déu mos en guarda, en fotre-me'n de ningú, i menys de la gent de poble, que són els meus, mai ve donat per la gent del poble que està molt contents que el foraster hi vagi, sinó que ve donat d'un entorn més urbanita. I la prova irrefutable d'això, que també ens fa molt feliços, ja veieu que estic parlant de moltes coses que ens fa feliços en l'equip del foraster, hi ha molta... és la quantitat de mails que rebem d'ajuntaments de menys de 1.000 habitants que volen que el foraster vagi al seu poble. Jo quan arribo a Brutal i en Cinto em diu mira, és que hi ha 5 ajuntaments aquesta setmana que demanen qui aneu. Com passa això, dius, no tenim micros suficients, ni mans ni càmeres suficients, ni pressupost suficient per anar a fer més pobles perquè anirem a tot arreu. I aquesta crec que és la prova més que també va molt lligada amb la predisposició amb la generositat, és a dir, evidentment, la gent de pobles no som tontos, vull dir, si veiéssim que l'ús que tu em fas d'aquell material no en fessis un bon ús, som els primers en dir, escolta, nano, tu amb el micro i la pick-up ja estàs marxant, no? I en canvi, aquí hi ha una altra cosa que ens sap molt de greu, que és quan tu vas a gravar, evidentment intentes tenir molt de material, intentes gravar moltíssim perquè després, quan ets a postproducció a la sala, doncs no et falti de res. I malgrat avisar el dia del monòleg, no tothom que hem gravat podrà acabar sortint en el programa per una qüestió de temps i per una qüestió de fil argumental moltes vegades, a mi em sap molt de greu. Em sap molt de greu saber que en Lluís no va sortir, que va ser molt generós, que ens va regalar el seu temps i que després no acaba entrant en el programa. Vull dir que a vegades, si hi ha alguna cosa que pot arribar a doldre en la gent de poble, en els d'allà, és quan veus que, malgrat avisar-los, no acaben sortint en el propi programa. Això és de predisposició màxima i d'anar a favor absolutament del que fa el foraster i del que fa el programa. No sé si t'he respost, Salvador? Sí. Hola, bon dia, Quim. Si podeu dir el nom i així compartim amb qui parlem. Soc el Roger i m'agradaria preguntar-te 2 coses. Bàsicament, tornant al que deies abans, com es tria un poble? És a dir, si teniu tanta oferta, quin fet te fa diferenciar que trieu un i no l'altre? I tornant al del guió i amb el que deies abans del fil argumental, com creu el monòleg del final? És a dir, esperes a tenir tot el material i després comenceu o...? Primer de tot, la tria de pobles, que us he comentat que se n'ofereixen molts, primer hi ha un criteri, que també ho he comentat, d'intentar en una temporada representar al màxim el territori. És a dir, que l'espectador pugui gaudir d'aquesta diversitat que tenim territorial, és a dir, que pugui veure neu, mar, sud, nord, acotant una miqueta més d'aquestes diferents àrees que configuren una miqueta aquesta diversitat, hem d'escollir un poble per anar a fer el foraster. El que fem, hi ha un equip de localització que van a Terres de l'Ebre o se'n va al Pirineu, fa una ullada per diferents pobles, comprova i constata la predisposició, que fins ara és absoluta, de tots els municipis que voldrien rebre el foraster, i aquesta persona fa uns petits informes d'aquests pobles de menys de 1.000 habitants d'una àrea concreta que creiem que és important que surti representada en aquella temporada per donar diversitat. I un cop tenim aquests petits informes, el que fem, no fem el dart, perquè el dart és mentida, però va per aquí. Perquè per què hem anat a aquest poble i no hem anat just al del costat? Doncs a vegades són sensacions, a vegades hi ha alguna cosa que creus que ostres, en aquest poble va passar allò, doncs això pot estar bé perquè no hem tocat aquesta temporada, però és bastant així, és a dir, gairebé diria que el principal motiu és el de representació i que l'espectador pugui gaudir paisatgísticament, dialectalment del país i per tant que sigui molt diferent. Però per què aquest i no el del costat que està just a 10 quilòmetres? Bé, a vegades la Lali Colomer, que és la localitzadora, gran feina que fa ella, i a més molt solitària, té molt de nas per això. I vam anar a Castellfollit de la Roca perquè té uns cingles extraordinaris
i perquè ens volíem retratar la Garrotxa i perquè la Lali quan va anar allà i va voltar pel poble diu aquest poble és un poble que a mi em fa olor de, no sé, té alguna cosa especial. Doncs anem a descobrir aquesta cosa especial. O sigui que el dard no és veritat, evidentment, però s'ajusta bastant a la realitat. I referent a la segona pregunta que em comentaves de... Sí, el monòleg, un cop hem estat gravant en el poble, aquest material nosaltres l'editem per poder ensenyar el dia del monòleg i comptem amb un equip de guionistes, juntament amb el director, ens reunim, veiem les persones entrevistades que acabaran sortint en aquesta primera criba i a partir d'aquí és la tasca d'intentar anar relacionant gent, moments de dir d'això se'n pot fer molt d'humor. Ahir teníem un senyor madrileny que ens diu en Madrid se regala la leche. Molt bé. Pissarra, en Madrid se regala la leche. Molt bé, això ja ho anirem jugant, ho anirà sortint. I llavors també hi ha una part del dia del monòleg d'improvisació meva, perquè allò és de veritat, està passant de veritat, i tu potser parles amb algú i aquest algú et diu t'increpa o aquest algú et contesta, i a partir d'aquí s'estableix un diàleg, i jo només tinc un dia i mig per estudiar-me aquest monòleg abans d'anar-lo a fer en el municipi. Però aquí tenim Ferran Aixalà, Josep Maria Bunyol, guionistes, tenim l'Oriol Parreño, Xavier Morral, també de guionista, jo mateix, i en Ramon Pardina. Entre nosaltres tenim molt poquet temps per treure punta i per poder riure i poder sorprendre's i poder emocionar-nos en el monòleg, sempre referent al que hem gravat durant els dies de rodatge. Sí, en primer lloc, com a català que he viscut 17 anys a Madrid, enhorabona pel programa d'ahir. On éreu? Com el va gravar? Ja fa 10 anys que he tornat. Dic enhorabona perquè crec que vau aconseguir reflectir aquesta comunitat, aquesta manera de... I és una manera molt original d'haver presentat Madrid i d'encaixar-ho en el vostre programa. Jo la pregunta que us volia fer és que en qualsevol poble, i en el cas d'ahir també de Madrid, esclar, el que tries per presentar les persones que entrevistes acabes donant una visió esbiaixada de lo que és el poble o la ciutat, inevitablement. I volia, per exemple, el cas de Madrid, per mi no surt tota la Madrid oficial, els ministeris, les ambaixades, les grans empreses, etc. Queda aquest aspecte desdibuixat. La meva pregunta és, seguiu algun criteri per definir el que presenteu o el que no? Mireu l'audiència perquè interessi d'una manera transversal, com deies? És una mica que us deixeu portar i va en funció del que aneu trobant? Volia que ho comentessis. Aquí hi ha una diferència entre el programa d'ahir, de Forasters a Madrid, i el dels pobles. És a dir, Forasters els pobles arribem allà, tenim un petit informe, que és allò que us comentava abans, que la Lali ens fa, però allà tu comences a xerrar amb la gent del poble i l'atzar fa que passi algú o deixi de passar algú, que jo sempre penso, la d'històries que ens hem deixat perdre perquè m'ha passat una senyora pel costat que no l'he entrevistat i vés a saber què amagava, però clar, això evidentment tampoc mai pot saber-ho, i en canvi a Madrid jo els vaig posar una condició, dic, perdoneu, anem a fer Forasters a Madrid, però jo passo d'anar pel carrer dient, vostè és català? Dic, no home, no, Madrid havia de funcionar una miqueta diferent, entre altres coses perquè la ciutat se'ns podia menjar. I llavors, a Madrid, el que vam fer va ser contacte amb la gent, com fem en els pobles, però aprofitant el que dèiem de les tecnologies, aprofitant aquesta... És a dir, vam llançar a través de xarxes socials, Facebook, Twitter, de dir, el foraster farà un foraster a Madrid. Catalans que seguiu el foraster a Madrid, envieu-nos mails, doneu senyals de vida. No sé si vam rebre 800. Va ser una cosa... I clar, llavors, si us va fixar en el programa d'ahir, jo sempre anava a trobar la gent. Crec que només va haver-hi una parella d'empostins, de gent d'Amposta que ens vam trobar pel carrer i que a més ens van regalar un sevillano i una d'Amposta, que ens van regalar un momentàs. Que aquells, mira, l'atzar va fer que jo estava amb l'Anthony passejant per Malassanya
i ens vam trobar amb ells dos. La resta, si us hi fixeu, jo sempre els anava a trobar. Marc, hola, la Tiffany, i són gent que es van oferir, de dir, som catalans que vivim allà, perquè si no hagués estat absolutament impossible. I per altre costat, la imatge esbiaixada hi és sempre. Sempre. Ara, el cas de Madrid, no vam tocar el Madrid ministerial, no vam tocar el Madrid aquest més oficial, tampoc ens cridava massa l'atenció, haguéssim pogut anar a buscar catalans que estan per dins dels ministeris, no? No sé, potser sí. Però el foraster, sempre que va a un lloc, és la visió que dona l'equip, no jo. Fins al punt que jo crec que si ara tornés Sant Llorenç de Morunys, no sé per què sempre em surt Sant Llorenç de Morunys, a fer el programa, sortiria un programa molt diferent del que ja hem fet i emès. I la gent que fa la ruta del foraster, que són forasters, i que van als pobles, estic convençut que si ens reuníssim 5 que han anat a Sant Llorenç de Morunys, cadascú tindria una visió diferent del poble. Perquè, clar, arribes allà, abans us he parlat de Castellfollit de la Roca, ens va ploure 3 dies, i això va fer que el basalt, la pedra del cingle brillés, que donés una sensació d'aquesta cosa que et dona el cel quan no hi ha sol. I només això ja és una visió esbiaixada. Només això, que ens plogui. I llavors, en el cas de Madrid, evidentment, és la visió d'un equip del programa que vam anar allà. Sí que teníem una mena d'intenció de dir, a veure si sabem no tan sols com són els catalans que viuen a Madrid, què és el que els ha sorprès, què és el que ens expliquen ells els madrilenys, sinó també a veure si des de Madrid ens podem veure nosaltres mateixos, els catalans, aquesta cosa que diuen de la distància, aquests 600 quilòmetres, i això crec que hi és una mica en el programa. En el programa de seguida vam veure, a vegades estàs al mig del rovell i veus el malic i potser sortint i anant a visitar aquests catalans que viuen a Madrid, podrem veure o teoritzar una mica, sense massa pretensions, com som els catalans. A partir d'allà, si la setmana que ve anéssim a Madrid, sortiria un altre, perquè no crec trobar un cambrer que ens digui que en Madrid se regala la leche, però igual ens en trobaríem un altre que ve a saber, o segurament no parlaríem amb l'Albert, que resulta que el català és eròtic, que és una cosa que... Doncs mira, a vegades has de sortir de Catalunya per saber que el català és eròtic, perquè aquí, com que el parlem, acabaríem tots fent una orgia, no? I en canvi te'n vas fora i resulta que la noia madrilenya, el català és eròtic. Però aquí encara hi ha una altra cosa que no vam muntar pel programa, que és clar, és que tens molt material. L'Albert, és a dir, parla català perquè la seva companya, que és madrilenya, diu que el català és eròtic. I això li posa. Però és que vam parlar amb en Marc, que en Marc és el que tenia els madrilenys a casa seva, que van fer el debat aquell, que la Marta és madrilenya i quan la Marta madrilenya parla en català és el català el que es posa. O sigui que és eròtic com per diferents costats, I doncs això no sé si tornéssim a Madrid si ens trobaríem això, però estic segur que ens trobaríem altres coses. I això també és una cosa que jo crec que és molt interessant del programa, que marxem buits, la pick-up va buida, i tornem plens. Però tu no saps què portaràs. I aquest tu no saps què portaràs és excitant, però et fa patir molt. A mi personalment em fa patir molt. Perquè quan jo tinc un guió de teatre, dic, tinc un bon guió. Anem a assajar i ho petarem, perquè aquest guió és molt bo. Aquí no hi ha guió. I llavors fa que surtin coses molt interessants, impossibles de guionar. Jo els dic als meus guionistes que guionin que un cambrer ens dirà que en Madrid se regala la leche i no ho fa ningú, no ho fa. Però, en canvi, això a l'equip ens fa patir molt, també, perquè estàs el primer dia de rodatge, tenim coses, tenim programa, sí, ens han regalat coses emotives, sabem copsar... Nosaltres parlem de la banda sonora del poble. Diem que tots els pobles tenen una banda sonora. I l'hem de saber olorar, l'hem de saber escoltar, no? I a vegades el fet de no haver-hi guió fa que parem l'orella però ens costa una miqueta. Ens fa patir, però crec que el resultat també no hi podríem arribar-hi d'una altra manera si no fos a través de l'atzar i sobretot la predisposició màxima que et passin coses. Que és, tu estàs amb una noia de 22 anys
al mes de gener davant d'un llac i la tia et diu banyem-nos, t'has de banyar. T'has de banyar. Tio, fot molt fred, ets propens als constipats, però allà t'has de banyar, que és la predisposició a que et passin coses, no? Jo volia fer-te una qüestió. És a dir, jo que seguia el programa El Foraster amb el tema dels pobles, estava convençut que realment en aquests programes, en els petits pobles, hi havia una gran feina teva, però com tu deies, hi havia també un acompanyament d'un paisatge i d'unes persones que et regalaven les seves vivències. Les seves veritats. Les seves veritats, les seves autenticitats. En canvi, tenia els meus dubtes quan vaig veure que es feia el programa de la Vall d'Hebron, perquè aquest és un programa que jo crec que va ser un gran èxit per mi i va ser un gran programa, però era diferent i encara que tu diguis que realment hi ha una comunitat, potser els treballadors sí, òbviament es veia, però jo els pacients no els veig massa amb la comunitat. I aquí ja seria una mica el que dèiem al Víctor, que potser no això, és a dir, la teva feina de comunicació concretament en aquell programa, crec que estava especialment realçada, especialment marcada, especialment amb el contacte, em sembla, amb la persona que s'havia operat dels pulmons. Jo crec que aquí hi havia aquesta gran feina de comunicació, que jo potser no la veia tant en l'àmbit del que eren els programes més de poble, en la qual hi juga també el paisatge, hi juga la identitat del poble, hi juga les veritats de les persones. Llavors la pregunta seria, realment es pot extendre aquest àmbit que estem fent dels pobles a altres temes o conjunts més temàtics, com això, com pot ser Mercabarna, perquè això realment també dona unes possibilitats més àmplies. I deixa'm fer una pregunta, aquesta té un punt de vista més mercantil. La ruta al Foraster tindrà alguna mercantilització, per dir-ho així, alguna posada en escena, o això li faria perdre l'autenticitat? Pobre de mi, no... Li pregunto al Raimon, llavors. No ho sé. Aquí, de fet, a la primera temporada vam fer el dietari del Foraster, que a més encara es pot comprar, que és dels pobles de la primera temporada, en el que expliquem una mica les vivències o aquestes bandes sonores de cada poble, no? I hi ha molta gent que fa la ruta del Foraster i que s'ha llegit el llibre i fa la ruta del Foraster, però hi ha hagut 3 temporades més que la gent les segueix fent. A mi personalment, abans us parlava d'aquests restaurants plens, d'aquestes botigues plenes, i per mi això ja, a partir d'aquí, no ho sé, però personalment crec que l'objectiu no és altre, el nivell mercantil és aquest, és el que la gent faci turisme, el que la gent visiti els pobles i que s'enriqueixin mútuament, tant el visitant com el visitat, no? I referent a la primera pregunta, jo crec que l'essència del Foraster, l'essència, són les comunitats petites dels pobles de menys de 1.000 habitants. Per aquí és on realment hi ha el foraster autèntic. Que després es poden fer esporàdicament aquests especials com hem fet, te n'adones que amb la mateixa fórmula també pots arribar a tenir uns fruits semblants als que tens quan fas el foraster als pobles. Però per mi la base és el pòsit, és els pobles de menys de 1.000 habitants. Aquí cada especial que hem fet té diferent manera d'enfocar-lo. En el cas de la Vall d'Hebron era un repte. La Vall d'Hebron a mi em feia patir el to, em feia patir... Però una vegada més, abans us parlava del meu pare, que m'ha ensenyat moltes coses, que en el fons anem a petar aquí ens ensenyen coses, que són els pares, són els avis. La meva mare va estar 3 mesos ingressada en un hospital i jo vaig ser-hi sempre amb ella, passava les nits allà, i havíem rigut molt amb la mare allà, i mira que pobra vivia un procés de càncer i tot. Vam riure molt a l'hospital. Hi havia una infermera que ens feia molt de riure, que deia, a veure si ve avui al matí a canviar-te el suero ella perquè riurem.
A veure si... I amb el de l'habitació del costat, la meva mare s'escriuen cartes encara, amb el que hi havia, la senyora que tenien a l'habitació del costat. I recordava això, recordava aquesta... Ho va passar molt malament, perquè van ser diverses operacions, però també rèiem, i les emocions també eren molt més a flor de pell, perquè la situació feia que la veritat aquella que jo deia era molt més latent. I això em va com tranquil·litzar. Vaig dir, ostres, no has de teoritzar tant. És a dir, tu has viscut això, i en el fons és una mica el sentit comú, deixar-te portar i de cop i volta adonar-te'n que aquest senyor que li acaben de fer el trasplantament de pulmons s'emocionava i automàticament t'emociones tu, però que ell feia conya. I a la que ell fa conya vol dir, Quim, obre la porta a la conya, que aquí volem riure també, eh? Vull dir, és Nadal, estem enxufats en màquines, però aquí volem riure, no? I en el fons, la manera d'encarar com el foraster arriba és copsar i deixar anar una miqueta el sentit comú. El sentit comú de veure aquesta senyora no està gaire per humor. Tu notes això. Però en canvi aquesta senyora te fa unes sentències que són gairebé unes frases que les diu Sèneca i les estudiarien a tot el món. Doncs anem per aquí. Escolta, pam, no? El tema de la Vall d'Hebron, jo haig de reconèixer que abans d'anar-hi ho vam comentar molt amb el director, amb en Xavier i amb l'equip, de com enfocar-ho, però un cop vam ser allà te n'adones que la mateixa paleta de colors que té el foraster en els pobles, allà també hi podia ser d'una manera diferent. I que, de fet, la banda sonora d'allà va ser molt més emotiva. Per què? Perquè les emocions allà estan a flor de pell. Perquè hi ha algú que ha estat a punt de perdre la vida. Hi ha algú que acaba de donar vida en un part. Clar, parles de l'autenticitat màxima. Un part pot anar bé, pot anar malament, i més en viure un part de bessons que són de risc, a quiròfan, que no van poder entrar. La cara de la mare al veure que li posaven els dos bessons aquí al pit, que tot havia anat bé, allò és emotivitat màxima, no? De tota manera, m'agrada fer aquestes petites excursions, Formentera, m'agrada, però crec que hem de saber tornar a l'essència i el gruix de la manera de fer del foraster, la base, com deia abans, està en aquestes comunitats, aquests petits mons que són els pobles. Hi ha alguna altra qüestió? Doncs si no hi ha cap altra... Sí. Faríem ja l'última pregunta. Quim, et trobaries o hi haurien ganes de fer un foraster a nivell nacional? Vull dir, perquè també els pobles petits del territori espanyol també podrien donar molt de joc. Oh, i tant! Creus que hi hauria possibilitats o hi haurien... Home, jo personalment crec que... Sí, és que el foraster, abans us ho comentaven a la ponència, és a dir, els pobles petits de fet s'organitzen i és una fórmula estàndard a nivell mundial perquè som éssers humans i tots tenim les mateixes necessitats. Sentir-nos estimats, la família, la salut, tenir feina, vull dir, tots ens preocupen les mateixes coses aquí i a la Conchinchina, exactament igual. I un foraster per Espanya estic convençut que seria... El que no sé és si la persona idònia per fer-ho seria jo. Jo això ja no ho sé, pobra de mi. Les catalanades serien de bandera, però de bandera, A Madrid vaig patir perquè dic, ui. Però també està bé, és a dir, catalanades, vull dir, som catalans, vull dir que fem catalanades, els andalusos fan cecean i cesean, no? I els gallecs tenen... Vull dir que estaria bé. Sense cap mena de dubte. Un foraster per les Espanyes seria extraordinari. El dubte que tinc és que crec que hi hauria alguna persona, segurament, tampoc jo no soc qui per dir-ho, que segurament se li cauria millor de conduir-ho. A més, tinc una nena petita, no em facis anar al Ferrol, perquè diu... Bé, doncs agrair al Quim Masferrer que hagi fet aquesta magnífica explicació, jo crec que sí, de les claus de l'èxit del foraster. Jo m'he quedat amb una frase teva que potser al final ho explica més, que és de dir que això és un programa de televisió però va més enllà del programa de televisió. Jo crec que això també explica l'èxit del foraster. El que tu sàpigues transmetre que va més enllà
d'un simple programa de televisió. Moltes gràcies, en sèrio, molts èxits, perquè jo crec que és bo naturalment per tu, però és bo per la cadena, que sincerament també ho necessita. És bo pel país, perquè jo crec que la cadena fa un gran servei al nostre país. Gràcies a vosaltres per estar aquí i desitjar-vos molt bon estiu, perquè ja el mes de juliol ja no farem el d'això i ens emplacem al setembre. Moltes gràcies. Salut! Gràcies a tu.